al terra... Sí. A fer barques. I vinga, com li vinga, com És perquè no entrin espírits. Perquè es creu que els espírits no tenen peus, i llavors al tenir aquesta cosa aquí no poden entrar. Està a tot arreu. Sí, A tota la part dels temples. Sí. Bueno, creiem que és per això, perquè ens ho van... Sí, ho va dir la guia, ho va dir a la ciutat sagrada, no? Sí, a la ciutat sagrada, que un I, dels emperadors ho va fer justament per aquest motiu, i creiem que... Crec que no va ser un dels emperadors, crec que va ser la reina, com es deia aquella noia, aquella dona. No, va ser un dels emperadors i l'altre ho va treure perquè volia poder entrar en bici. Li agradava molt anar a passejar per allà en bici. Bueno, aquí cadascú, com va ser en anglès, va entendre el que li va donar la gana. Aquestes escultures són molt xules, tampoc sé què signifiquen. Ai, és que no ens informem de res, de veritat. Tot malament. Quines escultures saps què significa? Les pagodes aquestes. Jo t'explico. Explica'ns. Pues això era per passejar per allà. Què? Per passejar per allà per dins, o sigui, allà dins ja es pot entrar. Hi ha Fins com a dalt de habitacions. tot? Sí, sí. Habitacions? Habitacions o alguna així. Realment en una de les pagodes d'aquestes es podia entrar, pagant una miqueta més, però nosaltres no ho vam fer. Per això no sabem el que hi ha dins. Perquè són catalans. Home, jo no sé. Tu no ets català, però com si ho fossis. Sí o no? Sí, sí. En fin. En fin. Del fin. Aquí estem. Ara. Apa, adeu. Vinga, Hola. allà de nou hem vingut a veure un altre temple. Aquest sense paga, va. Perquè veieu com és en temps real. Mentre doncs, ai, potser ja s'ha de comprar tiquet. Temps mort, s'ha de comprar tiquet. Bueno, jo no sé, jo crec que acabem de donar una donació, més que pagar l'entrada, però està bé, no passa res. I tu No? per què no m'ho has dit? No sé, Bueno, no passa res. perquè clar, parlen en xino, perquè no parlen res d'anglès i s'ha de dir que l'anglès que parlen normalment jo no entenc una merda. El Luca encara entén alguna més, però jo res.